Quina és la longitud de la circunferència? La longitud de la circunferència és igual a... La longitud de la circunferència és igual a 2 vegades el número pi per el radi d'aquesta. Per tant, podem trobar una relació entre la longitud i el radi, que és igual a 2pi. Aquí tenim el número pi i des de l'antiguitat es sap que hi ha una relació, que la longitud i el radi són proporcionals, però no es coneix naturalment el número pi. El número pi s'ha de determinar. I anem a veure un mètode antic de calcular el número pi que va gastar Arquímedes. Com funciona el mètode? Aquest mètode inclou utilitzar dos polígons, un que està fora d'una circunferència i un altre que està dins, que tinguen de radi 1 per així poder eliminar el radi i utilitzar només el 2pi. Per què van ser polígons? Per a gastar el perímetre, perquè en els polígons sí que poden calcular, ja que no necessitem el nombre pi, sinó que són nombres sencers. Vale. La relació entre els polígons i la longitud de la circunferència? Pues, la relació que tenim nosaltres és que el perímetre del de dins, anem a posar-li fent minúscula n, és menor que la longitud o que 2pi, i 2pi és menor que majúscula n, que anem a posar que és el perímetre del polígon de fora. Vale. Pues... Partim de la circunferència i la dividim en polígons, no? Sí. Ara aquí el polígon anterior i el polígon exterior. Vale, quants costats té el polígon? De moment hem de posar que té n costats, que no tindrà tot un nom específic. Del perímetre interior és menor que la longitud i la longitud és menor que el perímetre exterior, que és majúscula perquè és el gran de tots. Això és per una circunferència de radi 1, no? Sí, i tot això és per a una circunferència que té radi 1. Molt bé. Vale. Entonces, ara el que vaig fer va ser extraure primer un triangle del polígon interior i després un triangle del polígon exterior per calcular els perímetres i així poder veure la relació. Vale. Aleshores, nosaltres tenim aquí el radi 1 i aquest angle el coneixem i és l'angle A/N. El costat que volem calcular és este, per a després multiplicar-lo per n costats, i com volem calcular este li vaig a posar de nom el dn. Com tenim la hipotenusa, podem fer servir el sinus per a trobar aquest costat. Aleshores, això és el sinus de A sub n. I per tant, dn és igual a 2 vegades el sinus de A sub n. I A sub n què val? I A sub n és igual a 2pi
que és l'angle complet en radians, Sí. partit per n, que és el número de costats que n'hi ha, i per 2, perquè, com podem observar aquí, és només la meitat del triangle, que és la més igual a pi partit per n. Vale. Per tant, dn és igual a 2 per el sinus de pi partit per n. El perímetre, ara que com tinc un costat ja puc calcular el perímetre, que és multiplicar-ho per n costats. Per tant, p minúscula sub n és igual a 2 és igual a dn per n costats. Per tant, és igual a 2 vegades n per el sinus de pi partit per n. Ara ja tenim el perímetre del triangle menut, del polígon menut. Per tant, ens falta només el del gran, que vaig a calcular-lo ara. Ara és un altre triangle, no? Sí. Però ara és un poc diferent. Però ara és un poc diferent, perquè ara ja no té hipotenusa 1, sinó que un dels catets és el que té costat 1. Perquè això és el radi. El bo és que l'angle és el mateix, per tant... Sí, mostra-ho ahí, si vols, fes la bisecció. Sí. I ahí es veu bé. És 2, molt bé. Vale. També volem calcular aquest costat. I anem a posar de nom de majúscula n. Ara, com tenim un catet, en comptes d'utilitzar el sinus, que necessita la hipotenusa, el que anem a utilitzar és la tangent. Per tant, esto serà igual a la tangent de a sub n. Aleshores, d majúscula n serà igual a 2 vegades la tangent de pi partit per n, que és igual a n. I ara anem a trobar el valor de p majúscula n, que és igual a d majúscula n vegades. Sí. Aleshores és igual a 2n per la tangent de pi partit per n. Ara ja tenim els dos perímetres, el que anem a fer és veure com se mos queden la taula de valors. El primer de tot serà 2n per el sinus de pi partit per n és menor que 2pi i és menor que 2n per la tangent de pi partit per n. Com en tots hi trobem un 2, anem a simplificar per a fer-ho més fàcil. Aleshores ens queda que n per el sinus de pi partit per n és menor que pi i és menor que n per la tangent de pi partit per n. Aquest és un resultat general. Ara podem aplicar-lo, no? En alguns casos, a veure el que dona. Doncs anem a posar que n és igual a 5. El resultat que ens donaria seria igual a 5 per el sinus de pi entre 5 és igual a... El primer de tots ens donaria 2,94, que sería menor que pi y sería menor que 3. Y sería menor que 3,63.
Sí, hi ha molta distància entre els números, no és una quota molt bona. Pues ara, per exemple, va posar que el polígon que agafem, els polígons que agafem són de 100 costats. Vale, això s'acostarà molt més, no? Sí. Perquè hi ha molts polígons i s'acostarà més a la longitud de la circunferència. El primer de tots ens dona 3,141, que és menor que pi i pi és menor que... Però posa-li una altra xifra, perquè no sabem quina és la xifra següent. Un 0. És un 0. Molt bé, un 0. Un 0 també és una xifra. I aquí, en canvi, ens dona 3,1426. Molt bé. Aquí ja podem observar que s'està apropant molt més. Sí, ja és entre 3,14,1 i 3,14,2. Aquesta és una bona aproximació. Crec que Arquimedes ho va fer en 96 polígons. Sí. Degueu tindre un valor paregut a este. Molt bé, així hem trobat la relació general que volíem i l'hem comprovada. I el problema està fet.